Benvinguts, benvingudes a Ambaixadors i Ambaixadores de Viladecans, un podcast de l'Ajuntament de Viladecans on coneixerem persones interessants, persones com vosaltres i arrelades a la ciutat, perquè la identitat d'un municipi la conformen també les seves persones, la ciutadania. Avui rebem un viladecanenc de tota la vida, literalment, perquè les seves arrels cal buscar-les bastant enrere en el temps a la ciutat de Viladecans. A més, la seva família té una forta implicació amb aquest municipi, així que Joan Carles Calvet Carreras, viladecanenc pels quatre costats, benvingut. Moltes gràcies. A tu per acceptar de fer aquesta entrevista amb nosaltres i comencem una mica per aquesta relació doncs, de la teva família i de tu mateix amb aquest municipi, perquè de ben segur que moltes persones et coneixen perquè alguna cosa hauran comprat alguna de les botigues Calvet. Segurament. El nom de Calvet, en ve alta, per cert, està associat al poble de Viladecans, no? Fa molts anys que hi som, som una família bastant gran, molts encara viuen a Viladecans i per tant doncs, hi ha uns quants Calvets que es mouen per la ciutat. Hi ha una cosa que m'ha semblat curiosa i que potser molta gent no coneix, igual que sí que coneix aquestes botigues, i és que tot va començar amb unes espardenyes. És veritat, l'any crec que va ser, bueno, era el segle XIX de fet, a finals de segle, 1880 i molt, un dels nostres avantpassats va obrir una espardenyeria, que era una petita indústria que produïa espardenyes i que donava servei a la gent del poble, que aleshores la majoria eren pagesos i per tant era una necessitat d'aquelles espardenyes, no? I allà va ser el començament de la vocació comercial de la família. Segueixen el vostre calçat favorit? El porteu a l'estiu? La veritat és que no gaire. Bueno, tornem als electrodomèstics, tornem a aquestes botigues. Com van anar creixent? Perquè teniu ara mateix establiments a diferents municipis. Sí, de fet el meu avi va començar amb una ferreteria l'any 1951, que després es va ampliar amb una botiga d'electrodomèstics, com va arribar a tota l'evolució dels productes, diguem-ne, endollables, no? El meu pare va ampliar aquesta secció d'electrodomèstics i després, als anys final dels 80-90, vam anar obrint botigues arreu de Catalunya. Ara tenim botigues a les quatre províncies catalanes, també a Balears, i som una cadena de botigues gestionada des de Viladecans i la direcció, doncs, aquest mes la porto jo, i continuem tenint tota la seu central aquí a la ciutat. Per tant, en certa manera, continueu sent un negoci familiar. Sí, allà treballen les meves germanes, treballa la meva dona, treballa gent de la família i som familiar perquè la propietat continua sent de la família. Quins records teniu o tens, en aquest cas, tu, de quan eres petit i sorties del col·le? Imagino que anaves allà directament a la botiga. Bueno, jo sempre he vist la botiga. Sempre l'he vista i l'he viscuda i he estat doncs, des de que era un nano anant a les botigues el dissabte o a l'estiu quan no hi havia escola, doncs anava a la botiga, ja fos a despatxar, que dèiem despatxar abans, o estar al magatzem o anar a repartir a domicili als clients. Bueno, sempre la botiga i el, diguem-ne, que el negoci i el comerç ha format part de la meva vida des de que soc un nano, no? Hi ha una anècdota molt bonica i és que la teva família va ajudar que persones nouvingudes als anys 60 o 70 poguessin una mica construir, no?, casa seva pel que fa doncs, a aconseguir aquells electrodomèstics que en el seu moment eren molt cars i potser no es podien permetre. Sí, això és una cosa o és un dels actius que tenim, no?, perquè el meu avi primer i el meu pare després, als anys 50-60, que a l'època en què va començar a venir molta gent de fora, gent que venia i no tenia pràcticament de res, doncs van haver d'equipar les llars, els feien falta des d'un fogoner per cuinar o una nevera o el que fos, i ells els hi donaven, els hi venien i els hi venien a crèdit, no? En el seu moment en dèiem que et fiaven, no? Et fiaven. I llavors doncs, la gent venia a pagar un cop a la setmana, un cop al mes, anaven aportant i anaven pagant a plaços, el que avui seria pagar a terminis, doncs d'una manera molt casolana i molt casual i molt d'anar per casa, doncs ells ho anaven fent i molta gent es va poder comprar o es va poder equipar les llars gràcies a aquest crèdit que van concedir en el seu moment
i que és una cosa que molta gent encara ens agraeix avui en dia, i a mi encara m'ho diu la gent al carrer, no? Doncs que el meu avi o el meu pare els hi van donar crèdit per comprar, i això és una cosa que evidentment és una cosa que, no, que la gent no s'oblida. Mm. La ciutat en aquell moment va créixer, ha continuat creixent al llarg de les dècades, la botiga i el negoci també. Tens la sensació de que ha fet una miqueta camins paral·lels? Bueno, Viladecans és cert que no és el poble que era, eh? Jo l'he vist des que era petit, i Viladecans ha fet una evolució espectacular. Nosaltres com a empresa també hem anat creixent, ens hem anat desenvolupant fora de Viladecans, amb altres poblacions, sobretot poblacions properes, perquè nosaltres estem molt arrelats al que és el Baix Llobregat, no? I tenim botigues a les ciutats que estan a prop, però sí, hem anat creixent amb diferents llocs de Catalunya. I la veritat és que, bueno, és un creixement, no sé si paral·lel o no, però en tot cas nosaltres vam començar a obrir botigues a final dels anys 80, començaments dels anys 90, i, bueno, hi hem viscut de tot, hem viscut crisis, hem viscut crisis econòmiques, hem viscut pandèmies, hem viscut incendis, ens ha passat de tot, però aquí estem, seguim treballant i mirant endavant amb optimisme. Mm. Seguim parlant de vinculacions tant teves com de la teva família a la ciutat. Una de les teves, a banda doncs, d'estar aquí en aquesta tan coneguda botiga, és que també esportivament has estat relacionat amb la ciutat, no? Com és això? Sí, jo vaig començar a jugar a bàsquet a Viladecans, a el que era el bàsquet Viladecans. No et sabria dir l'any, però jo tenia 12 o 14 anys. Després vaig canviar de club perquè l'equip on estava es va desfer i vaig anar a lo que era al Sant Gabriel. Uh-huh. I vaig arribar fins a jugar a sènior al Sant Gabriel. Ara aquests dos equips són un de sol perquè s'han fusionat, però al seu moment doncs eren dos equips. Jo després vaig marxar, em va fitxar altres equips, i sempre havia dit, i això no sé si ho he dit mai, que tornaria a jugar a Viladecans el dia que fessin un sol equip. El pas que no vaig ser de temps perquè quan vaig retirar encara eren dos, això va ser després. Però sí, el bàsquet, sempre l'he seguit, tota la vida he jugat a bàsquet, m'agrada molt, encara avui en dia el segueixo, i bueno, es podria dir que és l'esport que és part de la meva vida. No? Ja no estàs vinculat a l'entitat? No, ara mateix no. Tinc massa feina, segurament. Tornem a aquesta part familiar que va estar molt íntimament relacionada políticament i socialment amb la ciutat de Viladecans. Mm-hmm. Perquè els teus avis, no?, tenen també relació política, i fins i tot si busquem una mica més enrere també trobem aquest lligam. Sí, els meus avis més aviat per la banda materna. Mm-hmm. Per la banda Carreras. Jo soc Calvet Carreras, doncs els Carreras tenen més vocació política que els Calvets, no? El meu avi, el Josep Carreras Busquets, va ser regidor molts anys, no recordo quants anys, però va estar molt, jo sempre l'havia vist regidor de l'Ajuntament de Viladecans, però és que el seu avi, és a dir, l'avi del meu avi, va ser el primer alcalde de la Segona República l'any 31, es deia Josep Carreras Reguant, en aquest cas, i em consta que era un polític en el seu moment molt actiu, però després d'aquí això s'ha quedat aquí, no hem fet més política. Ja, no em sembla un pas malament, vull dir, dues persones relacionades amb la política. Estic pensant que el teu avi sortia de la botiga i anava a l'Ajuntament. No, perquè és l'avi matern. Ah, d'acord, és veritat. Exactament. Aquí, errada meva. L'altre avi, l'avi Calvet, que sí, era de la botiga, era més comerciant, era més d'estar allà al peu del canó fent la feina diària, i ella, el que sí que cal destacar del meu avi és que quan va acabar la guerra era dels pocs homes que va quedar viu, per desgràcia, i es va dedicar a reclamar a les autoritats de l'època, doncs, que molta gent de Viladecans que estava fora a camps de concentració, fossin del bàndol que fossin, doncs a reclamar-los perquè tornessin, i molts van poder tornar a la Gesa, que ell va fer aquesta gestió, ells i els seus germans, no? Que més a més van ser dels que es van dedicar o que van reconstruir l'església que la Guerra Civil va quedar destruïda. Però això comportava un risc, no?, en el seu moment, suposo, fer aquestes gestions, aquestes reclamacions en plena postguerra. Bueno, en el seu moment, quan van entrar els nacionals, jo parlo del que m'han explicat, perquè jo evidentment no hi era, els hi van donar les claus del poble, perquè eren els pocs homes que hi havia, no? I llavors ells van gestionar el dia a dia, perquè és que no hi havia ningú més. Aleshores van fer això que dèiem, uh-huh, van demanar el retorn de molta gent i es van dedicar a reconstruir el que bonament van poder en aquells anys de postguerra, que van ser uns anys molt, molt complicats. En certa manera, saber tot això de la teva família t'ha influït? O, no sé, a ser la persona que has arribat a ser avui? És possible, no t'ho sabria dir, però evidentment
aquest bagatge dels teus avantpassats, doncs això jo ho porto amb orgull i ho explico perquè penso que tant els uns com els altres van fer coses molt bones i molt interessants pel poble i segurament, doncs, bueno, segurament no, segur, formen part de la història de la ciutat. Per una altra banda, penses que a la ciutat encara hi ha aquesta sensació de pertinença, de que encara és un poble? Jo estic segur que sí. És a dir, hi ha una bona part de... Viladecans és una ciutat i parlem de ciutat, però crec que l'eslògan que tenim també diem som poble, no? Sí. Perquè al final nosaltres som un poble i hi ha molta gent que ens coneixem, molts som família, hi ha moltes famílies que estan arrelades a Viladecans amb noms que tots coneixem com Lligades, com Bonic, com Calvet també, evidentment. Fins i tot entre nosaltres ens hem anat casant, no? I ens hem anat lligant. Per tant, això és una xarxa, una trama de gent de Viladecans que jo crec que som molta gent que som del poble i tot i que hi ha molta gent nouvinguda i ha crescut molt Viladecans, però diguem-ne que el nucli del poble continua estant en aquestes famílies que som les que fan aquí, que estan molts i molts anys. Jo sé que em diràs que tota la ciutat és el teu lloc favorit, però jo et faré triar algun punt de la ciutat, algun carrer, una plaça, la platja, algun indret de la muntanya que sigui el teu favorit o que tinguis un record especial allà. Mira, jo m'agrada molt la Torre Modolell, l'edifici de l'Ajuntament. Uh-huh. El trobo emblemàtic, i més ara que l'han restaurat no fa gaire. M'encanta. I el jardí, que la gent li diu el Parc dels Pajaritos, jo per mi és el jardí municipal, sempre ha sigut el jardí, aquest jardí, al seu moment jo me'n recordo com era aquest jardí, i era espectacular. Era un jardí indià, que encara hi ha les palmeres, però hi havia un llac, hi havia unes fonts, hi havia com uns laberints fets amb les plantes, i era un racó magnífic on jo de petit anava a jugar allà. Doncs amb aquest record ens quedarem i amb una frase o una paraula que és per a tu, Viladecans. Viladecans per mi, si ho haig de definir amb una paraula, et diria que és casa meva, perquè al final a Viladecans doncs, he nascut, he crescut, he estudiat aquí també, he fet família aquí, segueixo vivint aquí, treballo aquí, i per tant doncs, no es pot desgranar la ciutat de Viladecans del que és la meva vida, per tant diria que això, que és la meva vida. Doncs gràcies, Joan Carles Calvet, per estar avui amb nosaltres, per acceptar aquesta invitació i enhorabona per ser un dels ambaixadors de Viladecans d'aquest curs. I bé, estem segurs que seguiràs portant l'esperit de Viladecans a totes aquelles ciutats de la comarca on teniu botiga i allà on vagis de visita. Moltíssimes gràcies. No en tinguis cap dubte. Moltes gràcies. I a tots vosaltres us esperem en el proper podcast. Segur que coneixereu i coneixerem persones ben interessants que també tenen coses a portar i a dir sobre aquesta ciutat de Viladecans, un municipi amb cor de poble però amb cos de ciutat.